Els tres primers masculins, les tres primeres femenines. Per tant, comencem amb categoria femenina, on trobem en tercer lloc classificada l'atleta Lourdes Rubio Vives. Un aplaudiment per aquesta atleta que ha arribat en tercer lloc amb un temps de 28-11 minuts. En segon lloc, ha arribat amb un temps de 27 minuts i 58 segons l'atleta Maria Romana de Lillo. Guanyadora absoluta, amb un temps de 26 minuts i 53 segons, Marta Cops Monclús. El lliurament del Premi Gavi Arran, director de promoció i esdeveniments esportius de l'Institut de Barcelona. I passem ja a la categoria masculina. En tercer lloc, David Pérez Valero. No cal demanar l'aplaudiment a aquest noi perquè ja se'l porta. En segon lloc tenim Andrés Barbero amb un temps de 22 minuts i 26 segons. I en primer lloc hem trobat a Salomón Dodero. El premi del tercer. El segon classificat rebrà el premi de Arlindo, president de l'Associació de Famílies de Nens i Nenes d'Etiòpia. I guanyador absolut, l'atleta que avui fa 16 anys, Salomón Dodero. Fa el lliurament Gavi Arran, el director de promoció i esdeveniments esportius de l'Institut de Barcelona. Ara podem fer una